Bé, moltes gràcies per ser aquí a totes i a tots. Voldria agrair de manera molt especial als consellers Max Kanner, al conseller Joan Rigol, al conseller Joaquim Ferrer, al conseller Joan Guitar, al conseller Joan Maria Pujals, al conseller Jordi Vilajoana i al conseller Joan Manel Tresserras, que siguin aquí, i també a la Caterina Mieres, que no hi pot ser, però com si fos la seva presència en aquest acte, en aquest instant inaugural d'aquestes terceres reflexions crítiques sobre la cultura catalana. D'una manera molt especial amb ells perquè, com després posaré en relleu, una de les intencions d'aquestes jornades, i no precisament per casualitat, així les hem titulat, era recollir l'herència de la feina feta per aquests consellers i els seus respectius equips en aquests darrers 30 anys de departaments de cultura de la Generalitat de Catalunya. Us agraeixo que esteu aquí. A la meva esquerra hi tinc en Xavier Solà, secretari general, i ell està en nom de tots els que en el departament han col·laborat en preparar aquest procés de treball que avui iniciem, de manera ben especial als directors generals i persones que ocupen càrrecs directius en la casa, Jordi Cabré, director general de Promoció i Cooperació Cultural, la Ivonne Griley, directora general de Política Lingüística, la Pepa Moya, directora de Serveis, en Joan Pluma, director general de Patrimoni, en Lluís Puig, director de Cultura Popular i Tradicional, Fèlix Riera, director del ICIC, Vicenç Villatoro, director de l'Institut Ramon Llull, i Oriol Izquierdo, director de l'Institució de les Lletres Catalanes. Tots ells podrien estar aquí perquè han col·laborat de manera activa en aquest procés que avui comencem, però bé, no hi cabem tots, per tant, en Xavier Solà, com a secretari general, ocupa l'espai de tots ells. I a la meva dreta, en Bru de Sala. En Xavier Bru de Sala és la persona que li vàrem demanar que donés forma en aquestes jornades, unes jornades que s'inscriuen en un procés que després explicaré molt més ampli, que té a veure amb aquestes jornades pròpiament dites i amb un procés de debat de caràcter estratègic que farem al llarg dels propers mesos. Ara, tot dinant, una cosa amb la que hem coincidit tots els consellers que hem compartit aquest dinar previ a la jornada, és una frase que s'atribueix històricament al conseller Rigol, però que tots assumim com a pròpia, que és aquella frase de si no hi ha pensament no hi ha política cultural, si no hi ha pensament no hi ha política cultural. Doncs bé, ens ha semblat que era el moment de remoure una mica el pensament que tenim sobre nosaltres mateixos, sobre la vida cultural del nostre país, sobre les polítiques culturals, fer-ho amb unes jornades com les d'avui, que són un punt d'arrencada, no són un punt final, són un punt d'arrencada, i em plau molt agrair a tots els que heu acceptat participar-hi com a ponents, també els que heu acceptat participar-hi com a relators i que esteu repartits en aquesta sala i en altres sales d'aquest Centre Cultural Santa Mònica. Si no hi ha pensament, no hi ha política cultural. Aquesta és una bona síntesi del que intentem desplegar en aquestes jornades i alguns processos que en paral·lel farem a nivell cívic, a nivell cultural i també a nivell parlamentari. Després m'hi referiré una mica més. En tot cas, per introduir-nos en les jornades i per explicar una mica la metodologia, breument, la metodologia de treball i els temes que hem triat i tot plegat, en Xavier Bru de Sala intervindrà tot seguit i després jo mateix faré una curta reflexió que ens conduirà directament a les ponències que a partir de les 5 i poc més intentarem que es despleguin. Xavier. Moltes gràcies, conseller, honorables consellers i amics. Bé, en primer lloc expressar l'agraïment i felicitar-me no tan sols en nom propi perquè tornem a engegar un procés des de la institució del Departament de Cultura que plegui el màxim de gent possible per tal de reflexionar al voltant d'allò que ens és comú, la cultura, els seus avatars, la cultura i la nostra societat. Hi ha un procés de continuïtat, han canviat moltes coses
I el primer que voldria dir és que veient no només aquesta sala, sinó els tres espais més que s'han habilitat, és que l'oportunitat de la iniciativa del conseller Mascarell s'ha revelat extraordinària, perquè per això tots sou aquí i per això tanta gent no hi cap, però també hi voldria ser i d'alguna manera hi serà. Bé, hem de parlar amb la cultura i hem de parlar de la cultura. De fet, com deia el conseller, estem obrint un espai per detectar un estat de la qüestió. Un estat de la qüestió que pretenem aquests dies escoltar moltes veus dient coses sintètiques, conceptes elaborats, tancats i formulats. Més que desplegar un diàleg, el que hem pretès en Vicenç Altaió i jo com a comissaris és aplegar un catàleg el més extens possible, però també on els ítems estiguin formulats de la manera més breu possible. I aprofitarem les noves tecnologies, hi haurà tuits, hi haurà internet, hi haurà doncs un procés de participació molt gran. Aproximadament hi ha unes 60 persones en participació directa en les 10 taules al voltant de les quals hem organitzat aquestes jornades de reflexions crítiques i aproximadament algun centenar de persones en total constituiran les files 0. Tots els que hi són benvinguts i són molt importants, però és que en les llistes que ens hem fet per poder convocar tothom hauríem hagut d'arribar fins a l'agost i tampoc era el cas. És un primer pas, és una recollida, és un tirar-nos tots plegats una xarxa per poder extreure tot allò que sigui substancial de cara a obrir un procés a continuació. Les finalitats més concretes que es pretenen és formular aquest conjunt de conceptes que ens ajudin a comprendre els nous paràmetres i les funcions de la cultura al segle XXI, enfortir la cultura catalana a partir de les seves especificitats, detectar eixos més eficients de polítiques culturals i desbrossar estratègies d'aproximació entre la cultura i la societat. Jo si he de donar un petit i breu missatge a tothom del convenciment que tinc i que tenim amb en Vicenç i crec que és amb el conseller també, que si la cultura no s'ocupa més de la societat, difícilment podem demanar a la societat que s'ocupi més de la cultura. Tant de bo que aquestes jornades també generessin un punt d'inflexió en aquest sentit. Res més, només dir que les maneres d'organitzar el debat, i per tant agraeixo també especialment el concurs de tots els relators, dels 10 relators en aquest sentit, doncs sempre serà a base de desbrossar el programa, cada tema, amb 3-4 ítems i al voltant dels quals tots els participants diran alguna cosa que serà substancial i molt breu. I després ho recollirem, no a la manera de les reflexions crítiques que va impulsar el conseller Kanner i que també em vaig honorar en participar a les segones, no en formes de conferència, que era la forma d'aquella època, sinó ara, ja dic, en forma de conceptes expressats de la manera més clara, contundent i breu possible. Res més, només agrair un cop més la iniciativa i felicitar-nos un cop més de l'èxit de convocatòria, esperar que els resultats es corresponguin amb aquestes grans expectatives despertades i que hi hagi un veritable punt d'inflexió de cara al futur per tal que la cultura pugui ocupar el lloc que li correspon i que és tradició ja secular en el nostre país, en aquesta societat. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Xavier.